Benvinguts i benvingudes a això de l'Ull al dia aquí a ETV. Terra Mar, avui tenim nosaltres nosaltres l'alcaldessa d'Olerdo, la senyora Fina Mascaró. Fina Mascaró, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per estar aquí amb nosaltres en el dia d'avui. Doncs, gràcies per convidar-me. Em voldria parlar de diversos temes, voldria parlar del municipi d'Olerdola, voldria parlar de la comarca, de, de l'Alt Penedès, i, i també, evidentment, de la situació política que tenim a Catalunya amb unes eleccions que estan ja a la porta, queda només un mes perquè comencin aquestes eleccions autonòmiques. Si li sembla, començarem per lo general, que són aquestes eleccions. Li vull preguntar a vostè, com a alcaldessa d'Olerdola, eh, membre de l'Esquerra Republicana de, de, Catalunya, li vull demanar com veu aquestes eleccions, la seva opinió d'aquesta convocatòria electoral adelantada per el president Aragonès i també la importància que tenen aquests, aquests nous comissis. Bé, malauradament, malauradament vam haver de convocar eleccions i jo penso que eh, donat que hi veien uns pressupostos que eren molt importants i com tu dius després, en tot cas ho desenvolupem quan parlem de, de comarca i quan parlem de, del municipi doncs el fet de no aprovar-se uns pressupostos no li va quedar més remei que convocar unes eleccions però penso que hi ha hagut una responsabilitat d'aquells partits que no van donar llum verda a uns pressupostos que ens situaven en, en una bona posició Uh, uns pressupostos que portaven molts diners amb, amb educació, amb, amb sanitat, en uh, amb seguretat. És a dir, després ens queixem de que uh, ens manquen serveis i aquells que uh, tenim uns pressupostos, o teníem, o teníem per part uns pressupostos que podien pal·liar, si més no, una situació, eh, uh, no s'han portat a terme, per tant, ha hagut de, de, de convocar unes eleccions, però que torno a dir per nosaltres, eh, uh, penso que, que no és una bona, una bona decisió haver hagut d'arribar aquí, però insisteixo, per uns pressupostos que no s'han aprovat. A mi el que a més em, dol és, és pensar que paralitzem el país paralitzem el país, perquè més enllà de que per que un decret es puguin doncs, eh, anar fent eh, ajuts puntuals, però pensem que teníem uns pressupostos que portaven més de mil milions d'euros per, per, eh, pel tema de la sequera, per exemple. Parlo d'una cosa eh, imminent sí, sí. i que, que tothom ens afecta, no? Eh, aleshores, hem arribat aquí, esperem que que siguem capaços una vegada passen aquests comicis i amb els resultats que es donguin doncs de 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 poder formar govern, un govern que, que és evident i això em sembla que, que a tots els municipis ja ens està passant que no tindrà un sol color. Vull dir, s'ha acabat ja el governar amb amb minorities, perdó, amb amb, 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 amb majories, eh d'un partit, per tant, hem de eh, penso que hem de tenir la mirada ampla i pensar que no podem aturar un país amb unes eleccions, imagineu-vos que no ens posem d'acord i n'hi ha unes altres, dir, l'administració prou lenta és, només ens falta, només ens falta tots, tots aquests entrebancs. M'ha comentat que els pressupostos eren, eren molt positius i, li l'havia preguntat per la, per la seva comarca, he preguntat per, per l'Alt Penedès, els pressupostos eren positius, eren bons per la comarca de l'Alt Penedès? Bé, els pressupostos que, que miren una comarca on se li posen al voltant dels 85 milions d'euros, suposo que és una comarca que es té en compte com a coses rellevants, doncs ara s'ha per exemple, no sé, el Parc de Bombers de Gelida, una cosa molt reivindicada fa molts anys, el a l'Hospital Comarcal de Vilafranca, per exemple, hi ha una altra part, el Valguerraf, que també tenia, perdó, el Baix Penedès, que també tenia una important millora en, en l'hospital, no sé, després més mestres, no sé, és que... No crec que ningú pogués dir que fossin uns pressupostos dolents. El que passa que, clar, quan hi ha diferències polítiques, eh, doncs eh, és el que té, no? Uns pressupostos que, a més a més, pensem que ajudaven a acabar el desplegament de tot el tema de la vegueria panadès. Vull dir, en molt poc temps s'ha desplegat allò que durant anys no s'havia fet. Per tant, uns pressupostos que el que fan és a, a, apropar la política als ajuntaments clar, imagineu-vos, en el nostre cas, doncs no és el mateix eh, uh, des de l'Èrdola o des del Penedès, perquè parlo un clau comarcal, doncs venir a Barcelona, que par passes tot el matí com aquell que diu, que, doncs, que poder fer un tràmit doncs, de diferents temes, doncs, jo sé, per anar a urbanisme, doncs te'n vas a Aigualada, per anar en tema d'educació, doncs, de, te'n vas a Vendrell, etc etc. Per tant, és tot molt més còmode, és tot més fàcil. Després hi ha aquesta, aquesta proximitat, que és al final el que volem. La política ha de ser, ha de ser a les persones, ha de ser proximitat tot això tot això s'aconseguia amb uns pressupostos que en aquest cas beneficiaven a la comarca. O sigui, tres o quatre coses, però n'hi ha moltes més. Aleshores, eh, una inversió super important amb l'aigua, que és una cosa que, suposo que perquè vinc d'una comarca eh, majoritàriament doncs, de, de, de pagès, amb vinyes i de més, és una cosa que preocupa moltíssim. Justament, um, li vull preguntar per al tema de, de la sequera i el tema de, dels pagesos. Uh, abans de res començarem per la sequera perquè hem tingut una setmana santa on per fi ha plogut, per fi ha plogut, ha plogut una mica. Per la gent que no està del tot posada, la situació a, a l'Alt Penedès, la situació a Olèrdola en termes de sequera és similar a la que tenim a la regió metropolitana de Barcelona? És millor? És pitjor? Va, jo diria que és pitjor. Jo diria que és pitjor. Nosaltres eh, tenim tot un col·lectiu, això que és la pagesia, que està reclamant que es facin inversions per regar la vinya. O sigui, imaginem se fins on hem arribat, no? Això, uns anys endarrere, suposo que ningú s'hagués pensat, no? T'haguessin pensat que, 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 bueno, que, estàvem, que ens havíem pres alguna cosa, no? Pensar que de regar una vinya. Avui és una cosa que està sobre la taula. Una cosa que està sobre la taula i que és important. Penseu que, que és que, de, a a, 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 a més a més, a partir de la vinya, hi han tot un, tot un entramat d'indústria, no? o de, de, de caves, i a més, i que nosaltres al final, en el nostre territori, també venem paisatge, venem, benestar, venem salut, vull dir, tots tot uns components que si se'ns desdibuixa el, el, aquest territori ho tenim complicat. Després, hi ha una altra part que, que, és la, la menys agradable, no? que és que si els pagesos no els ajudem i amb totes aquestes reivindicacions que estan fent, que no només són des de l'àmbit de la burocràcia, no? que aquí podríem entrar no només amb els pagesos, sinó en tota l'administració en general, però és que els ajuts arriben molt tard, eh, tot és com a molt feixuc, i, per altra banda, tenim grans empreses que volen que volen col·locar, per exemple, plaques fotovoltaiques. Per tant, és la contradicció, no és per una banda, a eh, se't trenca el cor, no, de pensar eh que un paisatge com una vinya es pot transformar en una plantació de de plaques fotovoltaiques. Però clar, és que si no facilitem les coses a la pagesia, tenim com una mica complicat, eh. Just ara li volia preguntar també per la pagesia. Al final, quan pensem en, en l'Alt Penedès, ens ve al cap tot el tema de, de les caves, de les vinyes, del vi, etc. Vostè, com a alcaldessa d'un municipi petit, alcaldessa d'Olèrdula, ha pogut veure de primera mà quina és la situació que tenen aquest any la pagesia amb la ceguera que estan patint en tots aquests problemes de, que van provocar totes aquestes reivindicacions? Ha pogut veure quina és aquella situació que pateixen? Bé, nosaltres, eh, concretament, a l'Ajuntament el tenim col·locat eh, en un espai meravellós envoltat pràcticament de vinyes. Ens passa la C15 per davant, però, però tot l'entorn són vinyes. Per tant, és fàcil, eh, és fàcil veure no?, en l'estat que estan. També haig de dir que eh, jo doncs, vinc de pagès de fa molts anys, eh, aleshores, eh, bé, és una cosa que, que, que et sap molt de greu. Ara, ara ens centrem en, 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 el tema de la sequera, perquè doncs, la, el, diguem, el terra té un altre color, el, els brots a les vinyes no han començat a sortir. És de dir que en aquests quatre dies que, que, han, que han plogut, eh, és curiós perquè han començat a sortir les primeres fulles i sembla que hi ha molta gent que ja diu no, no passa res. Sí que passa, sí que passa. Però el sector de la pagesia ja ve tocat de molt abans. Recordem el preu del raïm. Hem de, hem de, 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 de remuntar-nos molt endarrere. Jo penso que, que la pagesia no s'hagués eh, posat en aquesta situació no només pel tema de la sequera. Això agreuja, hi ha ja una situació on possiblement no se li ha donat la importància que, que té. Entén les reivindicacions? d'aquests darrers, darrers mesos, aquestes tracturades que han col·lapsat part de Catalunya, que van acabar precisament aquí, aquí a, a Barcelona. Entenc totes aquestes manifestacions que van fer els pagesos? I tant, si les entenc. És més, jo crec que si hagués tingut un tractor hagués vingut. El que passa que altres obligacions no, no m'ho permetien, no? però... Uh, sí, sí, jo he començat a dir, oh, fa un moment he dit que jo venia de pagès i sé el que és, sé el que és uh, treballar tot un any per després, mm, doncs bé, sortir sense saber quin és el preu que, que pagaran per aquell raïm. Eh, depèn, a més a més, tots sabem no? que, que depèn molt, no només de, del que vulgui pagar el cabista, sinó del grau que fa, dels quilos que es produeixen, si hi ha accés, si no hi ha accés. Eh, després, els pagesos, quan no poden entrar al vi, doncs, en, en aquest cas, si estan amb doncs, una, en una de les grans empreses, aquestes multinacionals, per de alguna manera, i han d'anar als cellers, el preu encara és més baix etc etc. Per tant, jo les reivindicacions les comparteixo al 100%. A tot això no vull dir que a, aquest col·lectiu de la pagesia no hagi de fer els tràmits com qualsevol altre. Eh? No, no, jo penso que no hem de confondre mm. les reivindicacions i tota la part burocràtica en què no s'hagin de fer i no s'hagi de fer correctament senzillament, que jo penso que les coses s'han de facilitar, però aquí entraríem en un altre món, que és sí. a l'administració en general. Des d'un ajuntament uh, d'un municipi petit, com és Olerdola, en aquest cas, es pot intentar, d'alguna manera, ajudar eh, els pagesos? O és molt complicat des d'un ajuntament com el seu? Nosaltres el que podem fer és assessorar-los. És més, nosaltres, eh, i ara sí que ja parlo com a esquerra, un dels apartats que portàvem al programa és justament habilitar eh, o ensenyar o que hi hagi algú dintre de, de l'Ajuntament doncs, que pugui fer aquests primers, eh, aquestes primers assessoraments per tal de, després doncs, de, de dirigir-los, no? hi ha també la Unió de Pagesos que també ho fa i de més, però aquests primers tràmits eh, és el, el màxim que podem fer, i sobretot donar-los el recolzament. Eh, nosaltres vam tenir ple aquest mateix dimarts i entràvem en una moció de la pagesia on es recull tot el que, que estem parlant. És tot el que des de l'administració podem fer i també, i també, jo penso que eh, pot ser que hi hagi algun moment que nosaltres hàgim d'agafar de la mà als pagesos i plantar-nos allà on calgui, sigui al Parlament, sigui, sigui a Madrid o sigui a Europa, perquè, desenyem-se, ajuts d'Europa n'arriben molts, però no tots acaben, acaben, acaben eh, doncs, beneficiant els pagesos perquè moltes vegades, moltes vegades van a grans empreses que són els que tenen la maquinària per demanar tots els ajuts. I no només parlo de Catalunya, em sembla que se exactament el que volia dir. Quan parla, em, em dóna la sensació, quan parla de, de, dels pagesos, potser pel que comentava abans, pel que vostè ve de família, de família pagesa, em, la sento com si parlés amb una ciutadana i no a vegades que eh, la gent política té com un discurs molt marcat de política, que a mi vos nota que ha viscut tot el que tot el que pateix un pagès actualment. Bueno, eh ho he viscut fa molts anys, eh, fa molts anys que ja no estic vinculada en el tema de pagesig, però sí que la meva joventut anava i jo he estat una persona, doncs que he viscut la vinya des de petita i anat a collir raïms, he, he fet tot tot el que tot el, el que cal, doncs, en aquesta àrea i sé el que és i m'agrada que em diguis que em veus més com a ciutadana que com a, com a política, la qual cosa vol dir que, que sí, ho sento, i de veritat que no em faria res anar de la mà d'un pagès doncs, si haig d'anar doncs, al Parlament Europeu a reivindicar i que alguns escolti. Vull dir, tenen la meva, la meva col·laboració, la tindran tota. També haig de dir una cosa, des de casa meva, jo visc en un dels nuclis de, de, de des del de Moja, que és el meu nucli, fins al de l'Ajuntament, passo per 4 o 5 vinyes, amb la qual cosa, o sigui, la, la carretera en dona 4 o 5 vinyes, les veig que cada dia i veig cada dia, sí, com deia, no? aquesta mica de pluja ha fet que el primer brot hagi sortit i és una alegria. Malauradament després, moltes vegades també arriba el setembre i acabes veient que aquells grans de raïm doncs, no han crescut el suficient perquè no hi ha hagut aigua o perquè els ha agafat el mildium, o els ha agafat 50.000 coses que passen a la vinya de qual, del qual cosa ja no en sóc experta. Eh? Com ha sigut, no sé si ha pogut parlar amb els pagesos i li han pogut comentar com ha sigut la, la collita de, d'aquest any, any, de la vinya, imagino que no deu haver sigut el millor que podrien esperar en tota la situació actual. Bé, com deia, jo visc en un dels, nucli, un dels nuclis d'Olerla i davant mateix de casa meva tinc el sindicat. Sembla que em mogui mai en <laughs> aquest món, eh? Però tinc el sindicat i sí, clar, quan al setembre doncs, veus i veus els tractors que van a descarregar i veus que tenen la meitat de la carga perquè el, el raïm doncs, no ha crescut perquè doncs, la climatologia no ho ha permès i veus que les, les quantitats que, que doncs, han recollit són menors, doncs home, la inquietud hi és perquè està acabant explicant no? doncs que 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 el podar, que el llaurar, que tot això de les despeses són fixes, són les mateixes, tinguin o no producció. Per tant, el malestar hi és. Per això deia que ara possiblement eh, s'hagi agreujat no? o s'hagi fet més palès, però que fa molts anys eh, que els pagesos reivindiquen i que jo crec que que, bueno, que se'ls han fet ajuts, però no lo suficient. I vull recordar que, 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 des, del, des del govern català, doncs, el Departament d'Agricultura, de, encara que ara es digui d'una altra manera, vull, vull deixar palès que els, els països han tornat a demanar que sigui agricultura, ramaderia i pesca, que jo penso que més que acció climàtica a mi m'agrada més, eh? Suposo que per deformació o pel que sigui, m'agrada més agricultura, ramaderia i pesca, doncs, eh, eh, bueno, ho havien reivindicat molt. Parlant d'algun altre tema de de en deixant sí una mica la pagesia en el ple que van tenir a, a l'ajuntament aquesta setmana, eh es va demanar des de l'ajuntament més patrullatge per part de dels mossos d'esquadra eh, a la zona de, del municipi. No sé si em pot explicar una mica què va ser el que es va demanar exactament per quin motiu. Vostès demanen més patrullatge per part dels mossos d'esquadra. Bé, aquí hi ha dues coses. Una, això venia per una moció però aquesta reivindicació ja la, ja l'havíem feta de fa molt de temps i el, possiblement aquí ens hem quedat amb el titular que era més patrullatge això ho reivindica tota l'Alt Penedès l'Alt Penedès realment és una comarca que eh, és una comarca extensa amb pocs efectius perquè, i perquè a més a més doncs, bueno, donen cobertura donen cobertura a nuclis importants, no? Sant Sadurní, Vilafranca, més 25 nuclis més, 25 municipis més, per del Penedès en tenim 27, i a més a més amb unes distàncies importants. Aleshores, eh, en el nostre cas, en el nostre cas és perquè tenim dos polígons industrials importants, eh, i en un d'ells, doncs, hi ha força robatoris, i a més a més carreres eh, il·legals. Eh, fa cosa d'un dos, tres mesos, un en una es van concentrar com a 400 cotxes. Aleshores, tenim, nosaltres sí que tenim una relació molt fluida amb el cos de Mossos d'Esquadra de Vilafranca i eh, doncs, el mateix inspector ens ha vingut a veure diverses vegades. Eh, realment, els hi ha donat les gràcies perquè també va venir també per tractar el tema el, el director de serveis territorials, el senyor Àngel no me'n recordo el nom, em perdonarà, però eh, aleshores per tractar el tema i bueno, treballem de la, de la mà, però això no treu que nosaltres al final com a polítics hem de reclamar més presència. També és a dir que com que treballem molt de la mà, nosaltres tenim agents municipals, nosaltres no arribem a policia perquè per nombre d'habitants no, no podem... sí que podem tenir-la, però no és obligatori. Vos tenir un cos de policia com a tal és molt car i aleshores només tenim agents municipals, però sí però sí que fan molt bona funció i estan en contacte permanent amb els Mossos. Però sí que està clar que uns agents municipals no poden fer les mateixes tasques, però sí que, insisteixo, la relació és molt fluida i molt bona. Però treu que com a polítics hem de demanar seguretat, però ara ja, ja m'estendria a dir a tot món, a tota la comarca. Eh? Però és, una, és un tema de, de falta d'efectiu? Falt, creu que falten efectius a lo que seria la comissaria de Vilafranca, que al final és la que dona cobertura? La no? zona? per comissaria també n'hi ha a eh, Sant Sorni, però sí, és, falten efectius a tota la comarca. Eh, recordem que, a més a més, el, el, a l'estiu, per, per més i en doncs, eh, molts dels efectius de l'Alt Penedès van a cobrir la costa. Eh, nosaltres tenim el garraf a tocar, per tant, eh, més que, a part del garraf, també cobreixen altres zones, però vull dir que la del garraf, clar, més gent, doncs més efectius. Però insisteixo que és per tota la comarca, eh? però, clar, ara tornem al principi, hi havia uns pressupostos que també dotaven de més partida pressupostària per tenir doncs, més efectius. Al final és, és el pes que es mossega la cua. Per, per anar acabant, sí que li vull preguntar, perquè just ara vostè ha anomenat el tema de l'estiu, com a alcaldessa d'un municipi com, com un municipi que al final um, no és un nucli urbà molt gran, un municipi que, que té natura al seu costat, que vostè ara mateix m'ho també, que passa per vinyes, etc. Amb la ceguera que estem vivint actualment, tot i les pluges que hi va haver la setmana passada, sembla que, evidentment, l'estiu serà sec, el canvi climàtic que tenim, temperatures cada vegada més altes, comença ja a preocupar la situació parlant en clau d'incendis forestals? Sí, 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 és evident. És evident. Nosaltres això ho tenim eh, molt clar. Nosaltres tenim el pla d'incendis eh, com no pot ser d'una altra manera, superactualitzat, amb, amb, amb tots... Amb, o sigui, eh, tenim una ADF pròpia molt potent, és més, vull, recordar que fins i tot, doncs, bueno, imagineu com creiem nosaltres en l'ADF, que és, és el, el, el primer, la, la, primera gent doncs, que el, suposo que acudeix, no? Uh, eh, que aquí entraríem en una altra polèmica a bombers i de més, eh? En tots els respectes, però que nosaltres l'ADF la tenim a tocar, la tenim al mateix nucli, és la tenim ubicada a Sant Miquel d'Olèrdola, que és a tocar del parc d'Olèrdola, de, Eh, uh, aleshores, eh, uh, pues, fa cosa de... En el ple del mes d'octubre vam habilitar una partida pressupostària per comprar un altre cotxe, val? que l'estrenaran, suposo, eh, uh, dintre d'un mes, o mes i mig, com a molt. Dic que estrenar bé d'aquests cotxes que es treuen de protecció civil i de més, però que hi creiem. Però sí, és una cosa preocupa. Nosaltres estem voltats de natura i del parc natural. Aleshores, eh, uh, si no vetlléssim per això, per tant, és que estem habilitant basses, hem demanat a la gent que si té basses doncs ens les deixi per poder tenir perquè en cas d'incendi doncs puguem anar a repostar, però que també és, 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 és un peix que es mossega la cua. Penseu que hi ha una empresa al, en un dels polígons que s'ha tret unes... Bueno, uns um, amagatzaments d'aigua que tenia i els estem buidant per portar-los en basses que, que, que bueno, ens hem posat en contacte en diferents de de, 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 la comarca per poder omplir. No? Vull dir que al final tots aquells municipis que estem envoltats de, de natura patim, patim per la situació que estem. Com pot preparar-se un municipi com l'èrdola de cara... A... Perquè ara em comentava que estan ja preparant les bases. Es fa també tema de, de prevenció, de neteja de boscos i, sobretot, imagino que deu ser molt important per al seu Ajuntament, el tema de la conscienciació de, de la ciutadania a l'estar o l'Hèrdula tan rodejada de, de natura. Sí, però com que nosaltres hem estat ja fa tants anys amb el tema de la sequera, diguem que... Eh la, la política de prevenció la fem sovint i fem els bans i les explicacions i, i fins i tot doncs, bueno, en moments molt puntuals de l'any passat doncs, el que hem hagut de fer és tancar els accessos per això deia que gràcies en tenim de la l'ADF perquè ens fa totes aquestes feines i des d'aquí, ja que tinc l'oportunitat doncs, agrair, com hem fet amb molts plens però agrair, però clar és bans, notícies la, el nostre canal de comunicació doncs, anar explicant a la, a la gent doncs, jo que sé, per exemple, eh, uh, que hi ha un període determinat doncs, que en una de les finques que tenim, doncs, que, que és de plena natura, que s'hi poden fer barbacoes controlades, però s'hi poden fer, doncs ja tanquem els accessos. O sigui, tota prevenció és poca. Pateix l'alcaldessa a l'estiu? Pateixo, pateixo cada dia. Pateixo cada <laughs> dia, perquè és que ara, com que no tenim temps estiu, estiu i hivern, però, però patia fins i tot sense ser alcaldessa, eh? perquè, sí. malauradament, uh, en els darrers anys, 20-25 anys darrers hi ha hagut dos incendis importants i aleshores doncs, bueno, eh, tenir, un, tenir un entorn en el que tot era cendra eh, en canvi veure l'ara doncs, eh, verd és molt diferent i a més a més perquè per allà també doncs, eh, pot ser doncs, que, que hi hagi algun incident i malauradament en, en, un cas doncs, bueno, va ser per un altre tema però doncs, bueno, va morir una, un, una persona que havia sigut alcalde de l'Erdola no, Uh, no en el cas d'un incendi a la muntanya, per tant, qualsevol cosa que sigui incendi sempre recorda doncs, que, bueno, que hi ha un risc molt important. Doncs confiem, esperem i desitgem que l'estiu passi sense cap sobressalt i que no hi hagi cap tipus d'incendi ni a Olèrdula, ni a l'Alt Penedès, ni, ojalà, a tota, a tota Catalunya. Fina Mascaró, alcaldessa de l'Olèrtola, li vull agrair per haver estat aquí amb nosaltres en el dia d'avui i parlar de tots aquests temes d'actualitat, tant a Catalunya com a l'Alt Penedès, com també del seu municipi d'Olèrtola. Moltes gràcies, moltes gràcies per convidar-me. Bon dia. Gràcies, bon dia. I vosaltres recordeu que podeu recuperar aquest espai a través del nostre web i de les nostres xarxes. Tornem dilluns a una nova edició de l'Ull del Dia. Que passin un molt bon cap de setmana.